El que m'agrada més de la peça és estudiar, conèixer més persones noves i tindre més amics. La peça és molt més que un espai de suport acadèmic. És un lloc on infants i joves creixen, juguen, aprenen i es troben. Un espai d'acollida, confiança i comunitat. El que més m'agrada de la peça és que t'ajudarà amb els deures i també, quan tinguis dubtes sobre el que no entens, et poden ajudar amb qualsevol cosa. El primer dia me'n recordo que va ser una mica molt confós, ja que no coneixia ningú i no sabia com podia anar la cosa, però gràcies a la Helena i al Pau d'aquí la peça em van acollir molt bé i em vaig sentir molt segura. Ens trobem a l'Escola Pia d'Igualada, però obrim les portes a nois i noies de tota la ciutat. Hi poden participar alumnes de qualsevol escola. Des de tercer de primària fins a quart d'ESO. A cada edat, un acompanyament adaptat. M'agrada molt anar a peça perquè fa poc per arribar aquí estic aprenent molt i jugar molt. La peça em va ensenyar moltes habilitats i també molts valors a nivell personal com tant professional. També la manera en la que és de treballar amb altres voluntaris, saber coordinar-se. També el tema de tenir paciència amb els més petits i saber adaptar-se a les seves necessitats. Em va agradar molt la manera en la que em van acompanyar en aquest procés de créixer i conèixer i llavors també vaig decidir tornar aquí a la peça i poder acompanyar altres infants també en aquest procés i poder fomentar-los una bona confiança per també tenir aquesta vocació. El que més m'ha agradat de la peça és trobar-me amb els companys i baixar al pati. Treballar, jugar, fer deures. Vam començar el novembre del 2018. Des d'aleshores no hem parat de créixer. Avui treballem en xarxa amb serveis socials, l'equip pedagògic de l'Escola Pia, altres centres educatius, entitats, voluntaris i col·laboradors com Càritas o l'EAI. La peça també és possible gràcies a les persones que hi col·laboren. Si vols participar, compartir o fer créixer projectes com aquest, et necessitem. Pots ajudar amb el reforç escolar, tallers, activitats o sortides. Ajuda'ns a seguir acompanyant infants i joves. T'hi apuntes?